Continuarem fent com a govern el que hem fet fins ara, mantenir obertes les vies de diàleg i fer tot allò possible per tenir una proposta pressupostària el més aviat possible a l'alçada de les necessitats dels barcelonins i les barcelonines. És una proposta pressupostària que és la que ha fet el govern, que és una proposta necessària pels barcelonins i per les barcelonines. Hi ha molts projectes socials en joc, que està en joc el benestar de, dels veïns i les veïnes de la ciutat, 275 milions d'euros que quedarien al calaix si aquesta proposta no, no s'aprovés.